Molt bona nit, benvinguts a una nova edició de Raonem en este dimarts en el que, com han sentit, continuem parlant de xifres sanitàries amb preocupació, una setmana més d'estes xifres, de les conseqüències de les restriccions en el teixit econòmic i social valencià, també anem a parlar molt al llarg del programa d'avui. Almenys el pla Resistir comença a materialitzar-se o pretén començar a fer-ho en els pròxims dies. Recorden, aquests 380 milions d'euros per ajudar als sectors més afectats de la pandèmia. Un treball coordinat entre la Generalitat Valenciana, la Diputació de València i els ajuntaments, que seran els últims en rebre els diners i els que tenen que gestionar-los i repartir-los. I això suposa un repte, d'això anem a parlar. Com enfronten aquest repte els ajuntaments que demanen de quina manera la Diputació de València ajuda a resoldre els dubtes que està generant este pla? Què han de fer les empreses, els autònoms, els veïns que realment volen demanar aquestes ajudes? D'això i de més coses parlem avui amb els nostres convidats. Tenim a 3 diputats provincials. En primer lloc a Rafa García, ell és l'alcalde de Burjassot. Benvingut. Moltes gràcies. La vicepresidenta de la Diputació de València i presidenta del Consorci Provincial de Bombers, Maria Josepa Amigó, benvinguda. Hola, què tal? I també tenim a l'alcalde d'Alfafar, ens acompanya Juan Ramon Atsuara, benvingut. Gràcies, bona nit. De tot allò anem a parlar, però jo vos demano una primera reflexió sobre el que estem vivint, les xifres que dia a dia malauradament tenim que donar en els mitjans de comunicació, l'enduriment de les restriccions, el compliment o incompliment d'aquestes restriccions i com s'estan vivint des de les vostres àrees de gestió, des de les vostres responsabilitats, alcalde. Pues sí, la verdad es que estamos viviendo una situación francamente complicada en todos los ámbitos. No en vano pues se trata de una situación nueva para todo el mundo y en ese sentido pues ha habido que ir adaptándose. Por tanto, se está viviendo con esa preocupación desde la gestión en el ámbito en el que se pueda estar, en la gestión autonómica, la gestión desde la Diputación o desde los propios ayuntamientos, que somos en definitiva los que estamos en primera línea y los que de alguna manera pues tenemos que aprender a convivir con esa nueva realidad y sobre todo a transmitir la necesidad que hay de cumplir con esas normas que son normas de convivencia básica para poder paliar esta situación y por tanto que la situación del virus pues no se extienda en la medida en lo que la está haciendo, ¿no? Por tanto, como decía, estamos aprendiendo a convivir y viviendo una realidad absolutamente nueva para todos y eso quiere decir que nosotros también tenemos que hacer ese esfuerzo de poder transmitir a la ciudadanía esas necesidades básicas, esas necesidades de cambio, esas necesidades de nueva realidad, de nuevas relaciones entre las personas. Es complicado, a la gente nos ha costado muchísimo, decíamos hace un rato comentando, llevamos prácticamente un año en esta situación, pero cada vez se va endureciendo más y por tanto evidentemente se adoptan determinadas medidas y medidas en función de cómo está progresando la situación y cómo está progresando la pandemia, medidas que evidentemente y circunstancialmente van variando a lo largo de toda esta etapa, ¿no? Medidas en que cada vez cuanta más la situación es de mayor riesgo, pues más duras deben de ser y por tanto nosotros desde el ámbito, y ahora estoy hablando desde el ámbito local, pues tenemos que ayudar de alguna manera a situarnos en esa realidad y a poder trasladarlo. Desde el ámbito de la Diputación, pues yo en ese sentido pues quiero trasladar esa buena colaboración que hay entre todos los grupos políticos que ha permitido pues sacar una multitud de medidas que creemos que son medidas importantes para ayudar a la ciudadanía, para de alguna manera a esos sectores, como comentabas antes en tu introducción, más perjudicados, más dañados por la situación, pues pueda ayudárseles. En ese sentido yo creo que trasladar ese trabajo conjunto que desde la Diputación se está haciendo y que está sirviendo de alguna manera para ayudar a los ayuntamientos en asesoramiento, en ayudas económicas que se trasladan al final en ayudas a la gente, a los colectivos más sensibles, a las personas que peor lo están pasando. Primera reflexió. Pues la veritat és que estem passant un dels pitjors moments d'aquest any de pandèmia i evidentment les xifres ens diuen que igual mesures que s'han pres després de les festes de Nadal es tindrien que haver pres abans perquè és evident que s'han desbocat els contagis i era necessari prendre mesures que evidentment són doloroses. Sempre és cert que tindre que tancar establiments, tancar l'hostaleria, tancar els centres dels gimnasos
gimnasios, vull dir que sempre és dur, però tenim que tindre claríssim que molts ajuntaments van prendre totes les mesures que podien, però cada una de les administracions té competència per a unes coses. Des de la Diputació, evidentment, com ha comentat el meu company Rafa, la nostra competència no pot anar més enllà de recolzar econòmicament els nostres municipis i fer-los costat en aquests dubtes que puguen tindre, que és el que estem fent des del principi de la pandèmia, i acompanyar-los en tot allò que siga necessari. Els alcaldes i les alcaldesses tenen competència fins a certs punts en el seu municipi per a prendre mesures que puguen contindre la pandèmia. L'administració autonòmica té altres competències i l'estatal altres. Que algunes de les mesures que s'han pres podien haver-se pres abans i evidentment això podria donar-nos ara unes xifres menors de contagis? Pensem que sí, però el que volem traslladar és que la gent té que tindre clar que quan se dicten les mesures són per a complir-les, hem de traslladar moltíssima prudència, moltíssima responsabilitat, i la gent ha de ser conscient de que això ho tenim que parar entre tots i totes. Cap de les mesures que es prenen, per doloroses que siguen, es prenen sense tindre en compte que, evidentment, al costat de les mesures, per exemple, de tancament, tenen que haver també un recolzament econòmic per tal que ningú es quedi enrere. Això ho tenim claríssim i pensem que en això estem treballant des de tota l'administració. I també igual ens hem de plantejar si haurem de pegar un passet més enllà i algunes de les mesures que també s'han proposat ja i s'han ficat damunt de la taula, igual n'hi ha que prendre-les, com per exemple el tancament dels centres comercials de més de 800 metres quadrats, perquè igual sí que és cert que contindre la pandèmia va més enllà de les mesures que hem pres fins ara. Si les coses no canvien, haurem de demanar mesures més contundents i allí on hi ha competència per a fer-ho, evidentment, no en aquest cas en els ajuntaments i per supost la Diputació. Per a aquestes coses no tenim competència més enllà de poder estar allà assessorant els nostres ajuntaments. És una de les coses que s'està demanant des del grup Compromís, que s'endurisquen aquestes mesures. Ara vos preguntaré també als altres dos convidats quina opinió vos mereixen aquestes mesures, si són suficients, si no, si n'hi hauria que endurir-les més. Juan Ramon Atsuara, primera valoració. Bé, doncs res poc diferent a el que han dit els meus companys. La veritat és que fa un any estàvem els ajuntaments, és que se vam anticipar un poquet, estàvem comprant EPIs, en les primeres setmanes de febrer ja estàvem anticipant a lo que podia vindre, sobretot pensàvem en les forces de seguretat, que és les que estaven a peu de carrer, i les persones que feien l'atenció domiciliària. És quan començarem. Estem un any, seguim en la incertidumbre, no sabem exactament quan anem a eixir. Hem passat tot tipus d'estats d'alarma, desescalades, Alfafar, Massanassa, Sedaví, Benetússer han passat un perimetratge, i aquest perimetratge el té a la València. La veritat és que molta incertidumbre, però per fer front a tot això, i després d'un any sí que és cert, i des del municipalisme, parlant des del municipalisme, perquè sent diputats nosaltres som municipalistes, ha quedat clara que fa falta una reforma en la financiació dels ajuntaments per a fer front a situacions com aquestes. Més autonomia, més veu, més capacitat per a... Coordinació, ha hagut coordinació. La veritat, nosaltres en el perimetratge, per exemple, vam tindre un impàs de solapar-se el perimetratge en Filomena i entenem que els cossos i les forces de seguretat de l'Estat no podien estar en tots els puestos i ho entenem. I després va haver coordinació per part de les tres administracions, autonòmica, provincial i inclús estatal per part de la delegació del govern i les locals. Nosaltres actuarem com a un sol nucli de població, dels 5 municipis, i va funcionar molt bé el perimetratge. Però sí que és veritat que ja portem un temps i això hi ha realitats que han vingut per a quedar-se, per exemple, la formació des de casa, el teletreball, i hi ha famílies que hem demostrat, per exemple, que la connexió a les redes socials, la connexió a internet, treballar online és una cosa, és un bé comú, ja és un bé necessari, i hem tingut casos de que hem tingut que estar, i ahir sí que ens falta molta més financiació per afrontar davant de la ciutadania aquests reptes de dotar-los de les ferramentes per a que no estiguin exclosos o que tinguin una desconnexió digital respecte als demés alumnes que sí que la tenen. El que està clar és que, com comenteu, vos haveu acostumat a gestionar en la incertesa, en la urgència, en l'emergència, amb unes realitats canviants. Parlava Maria Josep Amigó de la necessitat d'endurir les mesures. No sé, Rafa García, què pensa? Bueno, desde luego que se debían haber adoptado antes las medidas, que tenían que ser más contundentes. Desde luego no seré yo, ni siquiera estoy vinculado al sector de la sanidad, por tanto no seré yo el que tenga que decir en una situación que es absolutamente novedosa para el mundo entero,
no hay experiencias previas en un plazo tan corto de tiempo como para saber qué medidas realmente hay que adoptar. Lo que sí que está claro es que detrás hay un gran equipo de profesionales, desde el ámbito de la competencia que tiene el Estado en ese sentido en materia de sanidad, como en el ámbito que tiene la comunidad autónoma en materia de sanidad, porque al final las medidas las adoptan los políticos, pero en base, desde luego, a informes de carácter técnico, que en este caso hacen los profesionales sanitarios. Por tanto, no entraré yo a valorar esa circunstancia. Entiendo que son medidas que se tienen que adoptar en tanto en cuanto la situación se va poniendo más compleja, y esto se debe entender. En otros países europeos también está sucediendo, las situaciones son más complejas y por tanto las medidas tienen que ir adoptándose en función de esas situaciones e, insisto, de esa nueva realidad que desde luego es absolutamente novedosa. Por tanto, ¿qué es lo que debemos hacer? Entiendo yo desde distintas administraciones, trabajar en la coordinación, en la cogobernanza, que es lo que corresponde hacer, y desde el ámbito local, desde luego, trabajar para que esas medidas que se están planteando cada vez y que pueden ser diferentes, unas veces más duras, otras veces menos, pero en todo caso que se cumplan estrictamente esas medidas porque son fundamentales, porque de lo que estamos hablando es de salvar vidas, no estamos hablando de otra cosa. Moltes localitats valencianes, i seran més, suposem, al llarg dels pròxims dies, ja s'han adherit al pla d'ajudes del pla Resistir, del que vàrem parlar molt profusament en el primer Raonem. No ho vaig dir jo, ho va dir directament el president de la Generalitat. Potser este ambiciós pla d'ajudes directes tindria que haver patit del govern central. No ho ha fet, té que partir des d'ací, una coordinació, una negociació en la que han estat presents tant Generalitat Valenciana com diputacions, com els ajuntaments, i d'això tenim que celebrar-ho. Ajudes per a autònoms i microempreses, les que més han patit al llarg de la pandèmia. Teòricament, quan els ajuntaments rebren els diners en els pròxims dies, pròximes setmanes, podran començar a distribuir aquestes ajudes de manera ràpida seguint el protocol que va incloure la Generalitat en este decret llei que regula les ajudes. Jo vos pregunto directament, en la pràctica, realment espereu que aquest repartiment siga tan àgil i tan ràpid com es pretén? Bueno, sí que ho esperem, evidentment, perquè crec que així hem ficat els tres damunt de la taula la capacitat que hem demostrat les diferents administracions de coordinar-nos i de cogovernar. I el Pla Resistir és un exemple de la capacitat de coordinació del govern de la Generalitat, dels governs de les diputacions, perquè en aquest cas estan totes d'acord en formar part del Pla Resistir, i dels ajuntaments. Els ajuntaments tenen fins el proper 5 de febrer per adherir-se al Pla Resistir. Els consta que ja s'han adherit moltíssim, però clar, tenien 10 dies naturals des de la publicació del decret, i ells tenen també que contribuir econòmicament. Estic pràcticament segura que no hi haurà cap ajuntament que es quede enrere. Des de la Direcció General d'Administracions Públiques s'han fet un model de bases per tal de facilitar als ajuntaments la possibilitat de posar en marxa aquestes ajudes i facilitar-nos un poc la vida als ajuntaments, sobretot més menuts, que tenen aquesta manca de tècnics que potser poden contribuir. Des d'ahir la Diputació també estem al seu costat i ens han cridat moltíssims per a preguntar-nos de quina manera, com i quan, i estem tots ahí intentant que això funcioni. En el moment en què els ajuntaments s'adherisquen tots, serà el moment també de transferir els diners que corresponen de la Generalitat i de la Diputació. En la Diputació ho tenim tot en marxa per a fer-ho de la manera més ràpida possible, i en aquestes coses sempre intentem estar al costat dels nostres ajuntaments de manera molt àgil, de la mateixa manera que ho vam fer quan vàrem habilitar el Fons Covid extra de Fons de Cooperació Municipal l'any passat ja, en aquest cas va ser dels pressupostos de l'any passat, però de la mateixa manera estem preparats per a fer-ho el més àgil possible per tal de que les persones que han patit en primera persona aquesta crisi que puguen començar a rebre les ajudes, perquè això sí que és absolutament necessari. No volem que cap persona tinga que patir més que altra les conseqüències, i malauradament n'hi ha sectors de l'economia que s'han vist molt més castigats per la pandèmia. La Generalitat ja va anunciar fa uns dies la primera aportació a aquest pla de 30 milions d'euros. Suposem, per tant, per lo que estem escoltant, Maria Josep, que la primera aportació de la Diputació també està preparada per als pròxims dies. Des dels ajuntaments, vosaltres també teniu aquesta gestió local, que és tot un desafiament. Penseu que aquest repartiment se podrà fer de manera àgil? Quines dificultats poden tindre els ajuntaments a l'hora d'implementar aquest repartiment?
Se podrà fer i així ho estem demostrant en altres ajudes que nosaltres gestionem, com va ser la del material escolar, com és la renda valenciana d'inserció, com és la dependència. Són moltes i es podrà fer coordinant-se totes les àrees. És més, algo hem après de la pandèmia, online se pot agilitzar molt més els tràmits. Me pareix correcte. I me pareix correcte les ajudes del Consell, perquè darrere de les ajudes que van als autònoms, a l'hostaleria, darrere sempre n'hi ha una família i n'hi ha persones. Me pareix correcte, però també el que no me pareix correcte és que se mos està sobrecarregant, se mos està extenuant els serveis municipals, perquè no sols són les ajudes a l'hostaleria, són les que portem donant a nivell municipal, són les desinfeccions, són els operatius de policia local, són els EPIs, és el material escolar i són les ajudes extrasocials de la gent que encara no ha cobrat l'ERTE, de la gent que tenia una economia i s'ha quedat sense treball, ha esgotat les ajudes al paro. Per tant, ja és molta la burocràcia en la que se mos està carregant als ajuntaments i ahir sí, si l'economia ja la portem a pura després d'un any de pandèmia, si volem més financiació per als ajuntaments, perquè ha quedat clar que fa falta més financiació i se mos carrega de més burocràcia, ho farem, perquè mos devem i per això mos dediquem al municipalisme, però sí que exigim més mitjos per a poder fer-ho amb més garanties. ¿Qué piensa Rafa García? Bueno, pues yo evidentemente tengo la convicción de que además se han puesto todas las facilidades para que sea un plan verdaderamente ágil, ¿no? Y realmente lo único que tiene que hacer un ayuntamiento es generar el crédito. Entiendo de alguna manera que para ayuntamientos de una envergadura algo más grandes, como puede ser el Ayuntamiento de Burjasot, incluso el Ayuntamiento de Alfafar, que tiene una estructura técnica importante, pues quizás sea más sencillo que para otro tipo de ayuntamientos, que para eso está la Diputación, para ese trabajo está la Diputación. Pero sí es cierto que comentaba antes Atsuara la cuestión de que se nos está cargando, sobrecargando, pero no puede ser de otra manera. Siempre hemos sido la administración más próxima al ciudadano y como tal somos aquellos que tenemos que limpiar los edificios públicos, desinfectar los colegios, somos aquellos que tenemos que trasladar las medidas a los ciudadanos, somos aquellos que tenemos que, mediante nuestras fuerzas, en este caso nuestra policía local, atender todas estas cuestiones y evidentemente es una carga adicional de trabajo con la que nos está suponiendo, que tenemos que abordar porque de otra manera no se puede hacer, y en este caso con recursos eficientes, con recursos reales para la gente que verdaderamente lo está necesitando. Y lógicamente nosotros también tenemos que hacer un esfuerzo adicional desde lo local, que no discuto lo que se comentaba antes, pero evidentemente tenemos que estar a la altura de unas circunstancias que son especiales. María Josep, des de la Diputació s'ajudarà a aquests consistoris que no tenen una estructura tècnica suficient, no?, per a poder afrontar este repte. Des de la Diputació sempre s'ajuda als consistoris que no tenen una estructura per a poder afrontar moltes coses en el dia a dia. De fet, molts dels tècnics municipals de manera històrica han sigut en un conveni que han tingut en la Diputació i sempre estan ahí els nostres tècnics per tal d'ajudar als municipis més menuts. I sí que és cert el que comenten els meus companys, que els ajuntaments al final, encara que siguin menuts, acaben gestionant moltíssimes coses i que el finançament que reclamava el meu company evidentment té raó, però és que estem en una època de pandèmia i ens hem oblidat de que no fa tant tots a una reclamàvem un finançament just per al País Valencià i evidentment això ho tenim ahí. Aquesta situació i aquestes circumstàncies de que el nostre país està infrafinançat no ha variat. És cert que ara les administracions estan fent un esforç, però en aquest cas està comentant, és un esforç que estan fent la comunitat per tal de recolzar als nostres empresaris, als nostres autònoms, aquell sector de l'economia que més estan patint aquesta crisi sanitària. Però evidentment sí que és cert que no podem oblidar-nos d'aquest infrafinançament que l'estem patint de manera històrica i aquest maltractament històric del nostre país que pensem que ara ho arrosseguem d'alguna manera i n'hi ha que fer un esforç per part de tots i de totes. En aquest moment no ens podem parar a fer altra cosa que intentar ajudar aquells sectors més desafavorits que, com ha dit el meu company, darrere de cada una de les tendes que tanca, de cada un dels bars, dels hotels, de les agències de viatge, n'hi ha famílies, hi ha persones que tenen que viure i nosaltres tenim l'obligació d'intentar que visquen de la manera més digna possible.
No sé si me podeu contestar esta pregunta tan directa, però ese responsable o esa responsable de l'agència de viatges d'Alfafar o de Burjassot o esa persona que regenta un negoci d'hostaleria, què tenen que fer per a demanar aquestes ajudes del Pla Resistir? Com tenen que actuar? Tenen que acudir al seu consistori? Sí, nosotros ya, por ejemplo, en Alfafar ya se han ficado de acuerdo en ficar un punt d'atenció exclusivamente en un horari que s'acopla al xicotet comerç, que puga vindre, que se puga informar, després coordinat en el servei d'atenció a la ciutadania, que serà el punt exclusiu per al comerç, un equip informàtic per si tenen problemes, solucionar els problemes online, i després l'equip de comunicació per a una vegada s'aprova tot per Junta de Govern, publicar tot el procediment i fer els bandos corresponents en les xarxes, i des de l'ADL, des de l'Agència de Desarrollo Local, ficar-se en contacte amb tots i explicar-los que estiguen al corrent, que en breu tot el procediment, en tota l'explicació, els aplegarà des de l'Ajuntament al seu correu electrònic. Des d'esta casa, des de Levante Televisió, sempre s'ha donat molta veu al treball que se fa des dels governs locals, ens pareix clau, sempre, abans de la pandèmia, però ara encara més. No sé si és el moment de demanar, de fer un poc també aquesta labor de reclamació, de dir, volem més marge de decisió a l'hora de decidir, per exemple, a quins sectors ajudem. No sé si penseu que teniu suficient autonomia, Rafa, si penseu que s'ha donat als ajuntaments el paper que mereixen. Bueno, es cierto que cada vez somos más mayores de edad, ¿no? Y eso también es importante. Desde luego nosotros, y lo se comentaba antes, ¿no? Lo que reclamamos precisamente es reivindicar esa necesidad que tenemos los ayuntamientos de poder decir. Yo creo que desde la Diputación se han impulsado muchísimas medidas en ese camino, en el que en comprender que los ayuntamientos somos mayores de edad ya, y por tanto tenemos que adoptar nuestras propias decisiones y decidir en qué queremos gastar el dinero que nos corresponde por parte de la Diputación. Y en ese sentido, pues lo mismo, esa cogobernanza de la que hablamos y que estamos reclamando, y que creo que está funcionando, esa coordinación que tiene que existir ahora entre todas las instituciones, entre el gobierno autonómico, incluso entre el Estado, entre el gobierno autonómico, las diputaciones y los ayuntamientos, debe existir. Hay mecanismos, desde luego, a través de la Diputación, a través de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, y esa voz que, bueno, pues que en muchas ocasiones y en esta situación de pandemia ha salido, y que de esa voz precisamente se han adoptado medidas, es el papel que debemos reivindicar. Yo creo que está funcionando, que debemos hacer más hincapié, que nosotros debemos decir desde lo local qué es lo importante. Hay mecanismos para hacerlo, como lo decía antes, y en esa línea es en la que debemos reivindicar ese papel que tienen que tener los ayuntamientos, sobre todo en esta situación y en otro tipo de situaciones, lògicament. Què penseu, Maria Josep? Bueno, la veritat és que sí que és cert, com ha comentat el meu company, que des que entrarem en el govern de la Diputació en l'any 2015, nosaltres hem parlat moltíssim de que els ajuntaments tenen que tindre la majoria d'edat i que han de tindre certa autonomia municipal, i és cert que d'aquesta manera els hem fet arribar les ajudes. Però és que si repassem des de que comença la pandèmia fins ara, la majoria dels ajuntaments ja han habilitat ajudes per als seus autònoms, per als seus comerços, per a la gent que s'ha quedat enrere, ajudes als xiquets i xiquetes que igual no tenien possibilitats de tindre aquesta connexió a internet. Vull dir, dels serveis socials i des dels ajuntaments s'ha estat al costat de tota la gent dels municipis, i no s'ha deixat a ningú enrere. S'ha intentat no deixar a ningú enrere, des del ajuntament més menut fins al més gran. I jo sempre ho dic, que si a mi m'han donat una lliçó de saber afrontar una situació complicada per a la que ningú alcalde ni alcaldessa estava preparada, ni ningú regidor ni regidora, ha sigut aquesta situació de crisi sanitària que ens ha desembocat en una crisi econòmica i social inevitable. Però han sabut els alcaldes i alcaldesses estar al capdavant de les circumstàncies, i jo me lleve el barret, sempre ho dic, perquè la seva actitud, jo no soc alcaldessa, soc regidora, evidentment, perquè en la Diputació tots som alcaldes, regidors o regidores. En el meu cas, l'alcaldessa és una companya, però en aquest cas els meus companys són els dos alcaldes, i ells saben que el que estic dient ha sigut així. Han tingut que reinventar-se cada dia, perquè al principi no sabíem a lo que ens enfrontàvem, no estàvem preparats. A ningú ens varen dir què havíem de fer quan vinguera una pandèmia sanitària mundial, i ho han fet molt bé, i molts ja han habilitat ajudes sense necessitat de que ninguna administració supramunicipal li ho diguera, i han estat ahí al costat dels seus ciutadans, perquè, com sempre diguem, els ajuntaments són l'administració més propera al ciutadà, i quan els nostres alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores ixen al carrer, els veïns i les veïnes
et paren per el carrer i te pregunten i tu has de respondre, perquè per això eres alcalde i alcaldessa, vull dir que la vocació nostra és de servei a la ciutadania però des de la proximitat, i la veritat és que jo crec que s'han portat de 10 els ajuntaments, la veritat és que sí, i sé que van a seguir fent-ho i no van a defallir a l'hora de fer entrega de les ajudes que s'habiliten des de la Generalitat, des de la Diputació, i quan nosaltres obrim la boca com a diputats i diputades provincials ho fem sempre des del municipalisme, com han dit els meus companys, perquè tots i totes els que estem allí som regidors, regidores o alcaldes dels pobles més menuts i més grans, i dels pobles de l'àrea metropolitana i d'altres de comarques d'interior que tenen una realitat absolutament diferent a la nostra, que els tres som de l'àrea metropolitana. La veritat és que sabem de què parlem quan parlem dels nostres municipis. I tant que sí. Bueno, ajudes, parles de les ajudes autonòmiques, de les ajudes nacionals, també les ajudes europees. En unes setmanes, Juan Ramon, se decidiran els criteris per a saber quin paper té cada administració en el repartiment d'aquestes ajudes, i molts consistoris estan alçant la veu i dient que ells volen gestionar aquestes ajudes directament. Bé, en aquest cas Alfafar sí que porta des del sexenni 2014-2020 treballant en ajudes europees. Tenim diversos projectes en marxa, l'Espai Jove treballa o està molt interconnexionat, està molt interconnexionat, i és un treball que va fer la Diputació també, inculcar-nos la cultura d'Europa la legislatura passada, que també jo vaig tenir la sort de ser diputat i per mig de Bartolomé Fuentes ens va inculcar, i sobretot a la comarca, a l'àrea metropolitana, ens va inculcar aquesta cultura europea, i tenim que optar tots els ajuntaments, alguns per mig de la Diputació, que es faci tota la burocràcia, perquè és molt extensa la burocràcia que te demana Europa, i altres són majors d'edat i la poden fer. Però jo sí que demane que el criteri siga el que ve demanant Europa fins ara. Els ajuntaments que tenen els deures fets, que estan sanejats, que compleixen el pagament, i aquests ajuntaments se mereixen rebre els diners d'Europa. Que no hi hagi un repartiment per igual, sinó que hi hagi un repartiment en funció de la gestió econòmica que se porta fent fins ara, perquè alguna volta ho hem vist i hem reclamat de per què ajuntaments que no tenien un pla econòmic o no estaven sanejats o no havien presentat un plantejament ben fet a la Unió Europea, els han adjudicat les ajudes europees, i després les ajudes, si en el primer any no es complís el 10% dels projectes que tu demanes, n'hi ha que reembolsar aquests diners a Europa. Per tant, ara estem en una situació que del 2014 al 2020 nosaltres tenim per repartir una altra volta, perquè no foren executats, 80 milions d'euros, i és una llàstima que no se fiquen les piles totes les administracions i no deixen perdre ni un duro, parlant col·loquialment, perquè aquests diners europeus tornen a Europa i se redistribueixen a altres països, i això és una cosa que sí que tenim que fomentar i potenciar des de les administracions. Bueno, queda dit. Ens queda poc de temps. Breument, ja ho haveu deixat caure en les vostres intervencions. Estos mesos han sigut tant en la gestió local com en la gestió des de Diputació. Bé, d'alguna manera centrar-se en la urgència, en l'emergència, gestionar en incertesa. No sé si s'han tingut que aparcar d'alguna manera projectes que estaven en ment, i què ha suposat gestionar una emergència com esta, o què pot suposar en un futur, Rafa? Pues en primer lugar, evidentemente lo que ha habido es que duplicar esfuerzos, probablemente porque hay muchos proyectos desde las distintas administraciones que ha habido que continuar impulsando, lógicamente, pero no olvidando una cosa que era lo que decíamos: la pandemia ha marcado la agenda de todos. Eso ha sido el elemento fundamental a lo que más recursos, tanto humanos como económicos, ha habido que destinar a lo largo de todos estos meses, ya casi un año. En eso hemos centrado los esfuerzos. No ha significado, en alguna medida, como decía antes, apartar determinados proyectos. Sencillamente ha habido que duplicar en muchos casos los esfuerzos por parte de la Diputación. Ya hablo del área que llevo yo, la responsabilidad que llevo desde carreteras, pues duplicar esos esfuerzos, adaptarnos a lo que supone el teletrabajo en algunas circunstancias diferentes, y adaptar las herramientas informáticas a esta nueva realidad, continuar con ese impulso de esos proyectos, pero a la vez, desde luego, yo creo que la gestión más importante desde todos los ámbitos ha venido marcada por esta pandemia y los esfuerzos que ha habido que destinar a todo eso.
Bé, la veritat és que, com ha comentat el meu company, no hem deixat aparcar ningú projecte. Sí que és cert que jo crec que hem d'agrair als treballadors i les treballadores de la Diputació que el que han fet és treballar el doble. Però, evidentment, nosaltres hem fet arribar als nostres ajuntaments els diners del Pla d'Inversions, del Fons de Cooperació. Jo, com a responsable de l'àrea de Medi Ambient, s'han tret les ajudes perquè per a mi era importantíssim que la pandèmia no eclipsara l'emergència climàtica en la que també estem. Vull dir que n'hi ha coses que fa un any eren absolutament urgents i estàvem tots lluitant contra aquest canvi climàtic, contra l'emergència climàtica. Quan es vam tancar en casa es van donar compte de la capacitat que té el planeta de regenerar-se quan el ser humà no l'agredís. Quan estàvem tancats en casa tot estava molta menys contaminació, era una realitat, els cotxes no eixien a les carreteres i això ens fa pensar que no podem deixar aquestes ajudes aparcades. Els ajuntaments han respost, a més, de veritat que tragues la línia d'ajudes que tragues, els ajuntaments estan ahí per tal de presentar els seus projectes perquè no poden tampoc aparcar el seu dia a dia. Ha sigut una locura, per exemple, en el Consorci Provincial de Bombers, del que jo soc la presidenta, perquè evidentment la pandèmia ha fet que un cos tan essencial com és el cos de bombers no poguera caure en molts contagis i han tingut que fer uns protocols per tal d'aïllar-los als bombers i a les bomberes i evidentment això ha suposat un esforç añadit, en aquest cas de la direcció del Consorci i de tots els treballadors i treballadores. Jo crec que es mereixen un reconeixement de totes i tots nosaltres, perquè nosaltres estem així, però darrere de nosaltres està els equips de cada una de les nostres àrees, que són personal de la casa que porta molts més anys que nosaltres i que han sabut, la veritat, respondre a aquesta situació d'emergència. I per acabar, Ramon? Nosaltres, tres casos concrets hem parat. El primer, ens ha donat temps de fer una expropiació per als terrenys de la residència, però el Consell té que repensar com serà el model de centre de dia i com serà el model de residències del futur. Per tant, ens ha dit que bé, està el terreny ahí, però els projectes anem a parar-los fins que ells repensen. Teníem una connexió peatonal i ciclista d'Alfafar en el Parc Natural de l'Albufera i per últim teníem una xicoteta sala polivalent, un mini auditori que li fa falta al poble i també l'hem tingut que aparcar. Quan va passar la pandèmia, aquest estiu enviarem una carta als veïns, es demanarem disculpes i es diguem que primer són les persones, primer són les famílies i que si volen la legislatura que ve continuarem en aquests projectes. S'agraeix des de les administracions locals aquesta explicació directa que teniu i estar oberts sempre a explicar als veïns el que passa. I vos agraeix també l'ambient de diàleg i de connexió que impera sempre en aquestes tertúlies quan veniu així els diputats provincials. Gràcies, Rafa García, alcalde de Burjassot, vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó. Gràcies a vosaltres. I alcalde d'Alfafar, Juan Ramon Ratsuara. Gràcies. Fem una pauseta i tornem de seguida amb el màxim representant de la patronal valenciana, Sia Raunem.